en la nostra economia productiva, el turisme, la reserva natural, i això ho faran els nostres companys a Dénia, però nosaltres pensem llançar aquesta iniciativa també a les Corts Valencianes. La llei de règim local valencià no ho permet, s'ha provisat en altres llocs, anem a demanar una consulta popular. I sobre el FLA, és Fabra. Fabra és el que s'ha malbaratat els diners del poble valencià en despeses absurdes, en toreros, en saraos i en futbols. Mentre no s'està pagant les coses essencials per a les persones, ell continua malbaratant els pobres recursos que té el poble valencià. És un incapaç. És una persona que ens porta al desastre i a una situació de malmetre el nostre reduït benestar per culpa de les polítiques del Partit Popular. No vol donar la cara, s'amaga. No vol vindre a les Corts a explicar en què se gasta els nostres diners. I tenim un grup parlamentari popular que en la seva majoria absoluta evita que els valencians sapiguem com, de forma arbitrària, a través del Fons de Liquidesa Autonòmica, que és un préstec, com se malgasten els nostres diners. I no volen vindre a donar la cara i, per tant, nosaltres insistirem en aquest tema. Van a continuar retallant el benestar del poble valencià. Ho veurem ahir en Merkel i en Mariano Rajoy. Se preparen noves retallades i tenim un president absent, que d'alguna forma entenem que aquesta legislatura està acabada, esgotada, per una incapacitat manifesta d'un govern de defendre els interessos del poble valencià i, per tant, des de Compromís treballarem, continuarem treballant per a donar una alternativa, una solució positiva als greus problemes que pateixen les persones d'aquest poble i per a solucionar la gravíssima situació que tenim. Per tant, dir-vos que és molt lamentable que s'hagi convocat una junta de síndics per dir no a tot, no a la Diputació, no a la convocatòria de les Corts i que el Partit Popular ens tinga contínuament en la desocupació, en el paro, també aquestes Corts Valencianes. És urgent un canvi i des de Compromís treballarem per a que aquest canvi sigui un canvi a favor de les persones i un canvi positiu per a superar aquesta gravíssima situació que patim. I a partir d'ahir, si teniu alguna pregunta, alguna qüestió que algú de nosaltres vos pugui contestar, jo ja he parlat massa amb els companys. S'ha parlat sobre la reforma de la llei electoral? En la Junta no s'ha parlat d'això. I vosaltres ens podeu donar la vostra opinió sobre el tema? Claro, vale. Òbviament la reforma és un putxerasso. És un putxerasso autèntic. I al final el Partit Popular el que vol és mantindre el poder sense tindre la majoria social. I a més és una reforma profundament antipolítica perquè no se respecta a la ciutadania. Perquè una persona, un ciutadà, una ciutadana pot votar una opció d'un espectre ideològic progressista d'esquerres, saber que la seva opció no té les opcions, per exemple, a tindre una alcaldia, però sí que vol que estigui present i que, òbviament, no vol que sigui l'alcalde el candidat o candidata de la dreta. Per això després la política és la que conrea els acords, el diàleg, per a que se conformen les majories en els ajuntaments. Tot el discurs de dir que la llista més votada és la que més gent vol, en realitat al final és una gran mentida, perquè no n'hi ha manera de pulsar, en tot cas, a no ser que fora que n'hi haguera una segona volta, com em passa en altres sistemes electorals, on quan se va a un sistema d'aquest tipus, se fa una segona volta, perquè la gent pugui expressar la seva opinió sobre qui és l'alcalde o l'alcaldessa, o qui és el primer ministre, o el que sigui, la primera figura de la institució. Això n'hi ha règims electorals on se fan dues voltes. El Partit Popular el que vol és tindre les alcaldies en minoria, quan ni tan sols se pot averiguar si la majoria social vol eixir alcalde del Partit Popular, en un 40% votat. El qual ni tan sols és el 40% de la població, és el 40% de la gent que ha votat. I per tant, això és un autèntic putxerasso, és voler mantindre el poder i perpetuar-se en el poder sense tindre
la majoria social i d'esquenes a la voluntat popular. I, a més, embarrar, enfangar el que és el diàleg polític. Perquè jo reivindico el diàleg polític. Que n'hi hagi pactes en municipis o que n'hi hagi pactes que donen l'alcaldia 3 anys a una formació política i 1 any a l'altre, és algo sa. Que els partits polítics parlen, que els regidors i regidores parlen, és algo bo. I una de les coses que més mal ha fet a la política és la falta de diàleg. I aquest tipus de lleis el que fan és aprofundir aquest mal, que és desterrar el diàleg de la política, desterrar l'acord i desterrar la capacitat que tenim les persones de posar-nos d'acord, des de postures diferents. A mi em pareix profundament letal, autoritari i que avança cap a això que s'ha donat a denominar de les democràcies de baixa qualitat i que tenen un nom específic que és democràcia autoritària. No? Estem caminant a una democràcia autoritària. Però en tot cas, jo també vull dir que si això el Partit Popular finalment ho aprova, i sembla que sí que tenen tota la intenció d'aprovar-ho, jo crec que el tir els eixirà per la culata, perquè òbviament la resta de forces polítiques no anem a quedar-se impassibles a veure com fan el putxerasso. I aleshores es van a trobar amb candidatures unitàries que van a fer front a aquest sistema electoral injust. ¿Vale? Perquè hi haurà acció, hi haurà una reacció democràtica, que serà, si no ens deixeu parlar després, parlarem abans. ¿Vale? Aleshores jo crec que el tir els pot eixir ben bé per la culata. I espere que a més el tir els eixi ben bé per la culata. Jo afegiria també, coincidint plenament el que ha dit Mònica, coincidiria una cosa. La reforma electoral que planteja el Partit Popular per a perpetuar-se en el poder sense tirar la majoria social és una antesala de perpetuar-se en la corrupció. Perquè governs unicolors obtés de forma il·legítima el que van a fer és incrementar l'opacitat. Els governs plurals són governs més competents i que descarten absolutament la corrupció perquè tenen més veus i són més, eviten d'una forma molt més clara aquest autoritarisme, aquest monolitisme que és la base per a la corrupció a nivell municipal. Òbviament, parlaria en totes aquelles formacions polítiques que se veurien afectades per este putxerasso. Jo ara concretar, quan encara no, ni s'ha produït este fet, no s'ha consumat, és aventurar-se a algo que està molt en l'aire encara. Però vaja, jo parlaria pues, en tots aquells que volen anar una altra manera d'entendre la democràcia, no? I que coincidissin i que tenen coincidències en com entendre la democràcia, en com entendre l'ús dels diners públics i com entendre l'organització de la vida pública. I ahir n'hi ha un espectre ample. Però ja t'he dit, això dependrà de com finalment se conforma i sa llei. Nosaltres hem presentat una proposta de calendari perquè sabíem que la Diputació Permanent doncs ja en mes d'agost seria molt difícil, tot i que tenim una petició. Hem fet una proposta per a que el debat de política general se faci del 15 al 19, però l'únic que se'ns ha dit és que el dia 2 es reunirà la mesa per analitzar aquest document. És a dir, és una pèrdua de temps miserable. Més cosetes? Pues moltes gràcies per la vostra presència.